Per fi, després de 4 anys de mobilització, de recollir signatures, hem pogut signar les entitats socials de Catalunya, doncs, un gran acord. És el primer gran acord de sortir de la crisi, que no és fins i tot una recuperació d'un dret retallat, sinó que és un nou dret. Un nou dret, doncs, que sindicalment té molta importància. Té molta importància perquè gràcies al treball del sindicat aconseguim, doncs, que a Catalunya totes les llars tinguin ingrés, aconseguim que el treballador pobre, en alguns casos de treball parcial, també pugui ser complementat per aquesta renda del treball, i per tant jo crec que aquest és un gran dret, que ha de lluitar al mateix temps contra la pobresa i al mateix temps contra la precarietat laboral. Per tant, estem contents perquè fins ara totes les ajuts que anaven a la pobresa i a la gent sense ingressos eren subvencions. Ara no, ara és un dret que tothom té dret a aconseguir i que per tant que no va en funció d'un pressupost o d'una altra cosa, sinó que la Generalitat obligatòriament ha de pagar la renda garantida a aquells que reuneixin els casos. Aquest no, això no és una millora del PIRMI ni un pas. No, això és un trencament amb el PIRMI. És a dir, és un trencament amb la subvenció, és un trencament amb la supervivència i és posar les persones al centre d'atenció. Les persones tenen drets i aquests drets s'han de fer efectius més enllà de les disponibilitats pressupostàries de la Generalitat de Catalunya en cada moment. No parlem de prestació, no és una prestació, no és només una prestació. Estem parlant d'un canvi de paradigma i ells ho explicaven. Estem atacant, per una banda, la desigualtat. Estem promovent que totes aquelles persones que són molt vulnerables, que podrien sortir dels circuits de la societat, puguin ser actius a la societat, però per altra banda també hem aconseguit un model consensuat, un model que té una part de prestació econòmica de terra social, però que té com a molt important un pla d'inclusió ocupacional o d'inclusió social que permeti tenir un acompanyament per poder arribar a que tots i totes puguem tenir un treball digne. Segurament hi ha uns perjudicis que haurem de vèncer, que són tres. Els que creuen que hem arribat massa lluny i que no hem sigut capaces de posar-hi els topalls per assegurar el control, la viabilitat, el rigor, l'ètica, perquè això sigui just. N'hi ha d'altres que segurament pensen que hauríem d'haver arribat més lluny, que són segurament pensar que ara ja podria ser possible la renda universal bàsica, potser. Nosaltres hem pensat que en l'aquí i en l'ara aquesta mesura és d'una gran posició política i estratègica perquè acompanya i defensa els drets de la gent, que el convertim en un dret universal en aquest país i per tant per nosaltres és un honor i som conscients que no fem front, òbviament, a un canvi de model econòmic i social. En som conscients. Després d'una feina molt important, pues hem arribat fins aquí. Això no sigués possible si no tingués l'ampli suport que s'ha fet a Catalunya. Hi ha 76 entitats que han donat suport a la ILP. Pràcticament tots els sindicats. Una gran majoria de forces polítiques. Iniciativa, EUiA, Esquerra, PSC, CUP. I moltes entitats socials. És això, aquesta força tan gran, el que ens ha fet arribar aquí. Però també del suport municipal. 52 ajuntaments de Catalunya, que representen, si fem la compta, la majoria de la població de Catalunya. Estem aquí i aquesta llei té un concepte molt més ample. Diu l'article que totes les persones i famílies en situació de pobresa tenen el dret a una renda garantida ciutadania que les permeti viure amb dignitat sense més condicions, i això explica, evidentment, la diferència qualitativa en relació a la renda mínima d'inserció. Per tant, avui és un gran dia d'aquells que es demostra que quan hi ha mobilització al carrer, quan hi ha unitat, s'aconsegueixen els drets. Per tant, el camí de la lluita contra la pobresa, avui hem fet un pas molt endavant per erradicar la pobresa a Catalunya.